Molt honorable president, jo pujava així a preguntar-li sobre per què no ha pres mesures en millorar la democràcia, per a impulsar l'autogovern, per a superar la gravíssima crisi econòmica i social que patim, per què no prenen mesures. Però ahir el seu grup parlamentari, vostè no el va estar present, va prendre una mesura en contra de la dignitat d'esta cambra, va prendre una mesura indigna, que suposa un gravíssim atemptat a la institució. Per què no va estar present? I en tot cas, avala vostè esta decisió d'inhabilitar per primera vegada en la història de la democràcia espanyola una diputada del nostre grup parlamentari? Senyor president, per què s'amaga vostè? Per què no dona la cara? Per què no diu que va ser vostè el que va ordenar aquest tribunal d'ordre públic, aquesta inquisició, aquesta persecució contra la nostra diputada en un fet inaudit? En un fet inaudit. Dona la cara, perquè això és danyar la democràcia. El seu grup parlamentari i vostè danyen la democràcia. No ens poden donar cap lliçó de democràcia quan vostè i el seu grup parlamentari ha vulnerat sistemàtic... Vostè i el seu grup parlamentari ha vulnerat sistemàticament la Constitució, vulnerant els drets dels diputats, sentències del Tribunal Constitucional. No ens poden donar lliçons. No ens poden donar lliçons. I vostè entén que va donar l'ordre i que avala el que va passar ahir, inaudit, inhabilitar una diputada aplicant en un abús de poder de la seva majoria absoluta dinamitar la legislatura de la manera que l'han dinamitat? Vostè està d'acord amb la persecució que hem patit el nostre grup parlamentari? Digue-ho, digue-ho. Perquè, escolte, si això és aixina, si això és aixina, quina inhabilitació van a tindre els responsables polítics de Marsa, de robar 30 milions. Quina inhabilitació van a tindre els responsables polítics? Quina inhabilitació van a tindre els responsables de nos? Quina inhabilitació va tindre vostè de posar un síndic que està condemnat per corrupció? Quina inhabilitació van a tindre el grup parlamentari que ha impedit i ha posat, i el govern, que ha tapat proves i ha intentat ocultar informació sobre les víctimes del metro, de la línia del metro? Quina inhabilitació política va tindre? Quina inhabilitació política va tindre aquell que va decidir posar 30 milions dels pocs recursos que tenia per a comprar una empresa quebrada? Quina inhabilitació es mereix? Quina inhabilitació va tindre? Quina inhabilitació va tindre el president de la Generalitat que va decidir tancar la nostra ràdio i televisió pública valenciana? Quina inhabilitació? Quina inhabilitació va tindre aquest president que no els va eixir de baix la Junta d'Accionistes reunida en Consell d'Administració, el Consell? Quina inhabilitació anem a posar al Consell que va tancar la nostra ràdio i televisió pública? Quina inhabilitació va tindre vostè que ha incrementat el deute públic valencià en 11.000 milions d'euros? Quina inhabilitació va tindre un president de la Generalitat que arruïna a empreses en la seva insolvència i en el seu impagament, i a famílies que, segons Càritas, tenim un nivell de pobresa altíssim? Quina inhabilitació va tindre un president que no pren decisions al respecte? Quina inhabilitació política va tindre un president que no reclama el deute històric del poble valencià i ens condena a patir la misèria i l'empobriment? Quina inhabilitació va tindre? Quina inhabilitació va tindre un president que té una comunitat en 700.000 desocupats, parats i parades, i no fa polítiques actives d'ocupació? Quina inhabilitació va tindre el seu govern, senyor president? Perquè en les eleccions europees ja li han dit que vostè no està capacitat per a governar, que no té la legitimitat, que està en minoria i no pot prendre decisions unilaterals que hipotequen el futur govern del canvi. Perquè el que vostè ha dit així és que ha trencat la legislatura. Perquè vostè no està capaç de controlar un grup parlamentari de tontos macuts que s'han dedicat a perseguir la diputada que més ha perseguit la corrupció en esta cambra. I no ens van a fer callar. No ens van a fer callar. Senyor president, quan anem a recuperar la decència en la vida pública? Vostè se pensa que en el que van fer ahir, aplicant de forma abusiva un reglament en la seva majoria absoluta, va recuperar la decència i la dignitat d'aquestes corts? Mira, li vaig a dir una cosa. Puja vostè així i diga que no està d'acord en el que va passar ahir.
i posa ordre en les seues files, perquè si no a trencar la legislatura. No compten en nosaltres per a res. El poble els inhabilitarà a vostè i a tots aquells que han actuat de forma tan indecent i mos han portat a la decisió de misèria al nostre autogovern i al poble valencià. No es mereixen vostè res. Puja vostè sí i diga que el que va passar així no mereix el seu suport. Moltes gràcies.